Posar-se a la pell d'una persona amb discapacitat visual per experimentar com és el seu dia a dia a l'hora d'esmorzar. És l'exercici que aquest dijous ha posat en pràctica l'ONCE de Terrassa, en el marc de la Setmana d'Activitats per tot Catalunya. És un dia important, és la setmana de la ONCE aquesta. Llavors, totes les agències de tots els 18 centres que tenim a Catalunya hem organitzat una activitat per obrir les portes a la ciutadania perquè pugueu posar-vos a la pell d'una persona amb discapacitat visual. Dos periodistes i un arquitecte de l'Oficina per la Promoció de l'Accessibilitat hem acompanyat a la regidora de Capacitats Diverses, Mònica Polo, en una activitat del tot recomanable. Un esmorzar a cegues que ens ha servit per aprendre a reemplaçar la vista utilitzant la resta dels sentits. És a dir, quan un hi veu malament o no hi veu res, poder veure que els altres sentits t'ajuden a poder funcionar de manera autònoma, que no necessites d'una tercera persona, sinó que tu pots fer la teva activitat. A la millor amb mesures diferents, a la millor has de posar el dit, a la millor has de fer pes, però pots fer el teu esmorzar. Després de destinar més temps de l'habitual per preparar un simple cafè o sucar una petita llesca de pa, l'experiència sensorial ha culminat amb la ingesta del menjar a la boca. Sens dubte, molt més intensa i gustosa quan es gaudeix amb els ulls tapats. És molt important posar-se a la pell dels altres per poder continuar ajudant. Si no, no farem mai una ciutat inclusiva, una ciutat per tots, si no ens posem a la pell. M'ha generat molta, al principi ho parlava, molta inseguretat, molta por, però la veritat que, bueno, que t'ajuda moltíssim i és una experiència que recomano a tothom. Els 18 centres i agències de l'ONCE a Catalunya celebren durant aquesta setmana un programa d'activitats especials que viurà el seu acte final el proper diumenge amb una sortida conjunta al monestir de Montserrat. L'entrenament amb aigua.